Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa continua avançant en l'eliminació de barreres arquitectòniques. El 2012 s'han construït 120 passos de vianants adaptats i s'han reparat una desena de guals antics. Obres de millora que han costat més de 47.000 euros. Els expliquem de seguida, tot just després del sumari. Els terrassencs han esperat a la tarda del primer dia de rebaixes per omplir les botigues a la recerca de la millor oferta. De moment, la roba i el calçat són els productes més buscats. Creu Roja ha tancat amb èxit la campanya de recollida de joguines per Reis. En total, 3.464 articles infantils han pogut ser distribuïts entre 662 famílies de la ciutat. El Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Terrassa organitza una exposició per denunciar l'abandonament urbà i qüestionar l'estat actual de les ciutats. La mostra s'acompanya de dues xerrades. Més de 47.000 euros. Això és el que s'ha gastat l'Ajuntament per millorar voreres i passos de vianants i adaptar-los per a discapacitats i persones amb mobilitat reduïda. Obres de millora que fan més accessible la ciutat. Reparació de voreres i construcció de més passos adaptats per a discapacitats i persones amb mobilitat reduïda són les obres que ja ha finalitzat l'Ajuntament i que han suposat una inversió d'uns 47.700 euros. L'objectiu és continuar avançant en l'eliminació de barreres arquitectòniques, un fet que ja va ser distingit amb una menció especial del Premi Ciutat Europea Accessible 2012, convocat per la Unió Europea. Així, en les darreres setmanes s'han construït 60 passos adaptats a diferents carrers dels barris del centre, Can Aurell, La Cogullada, Sant Pere, Segle XX, Agara, Poble Nou i Zona Esportiva, Plaça Catalunya, Escola Industrial i Camp Palet. S'han fet especialment a les cruïlles dels carrers, construint plataformes que enllacen amb les voreres. L'any passat es van fer més de 120 passos adaptats, inclosos aquests darrers 60 a càrrec de l'empresa Infraestructura Serveis Obres Vallès Societat Limitada, per un pressupost de gairebé 40.300 euros. Actualment hi ha més de 7.000 passos adaptats a la ciutat. El segon projecte de millora ha permès reparar una desena de guals antics que s'havien anat deteriorant a diferents punts de la ciutat. Concretament als barris de Sant Pere, Sant Pere Nord, Can Anglada i La Cogullada. Les obres han consistit en la demolició del paviment existent i la construcció del nou amb formigó, panot i vorada. Els treballs s'han adjudicat a l'empresa Paibor, Societat Limitada, per un pressupost d'uns 7.500 euros. El passat juliol es va signar el Pacte Terrassa per a l'Accessibilitat Universal entre l'Ajuntament i 37 entitats que formen la Taula de la Discapacitat. L'acord inclou diverses mesures transversals per ajudar a eliminar les barreres arquitectòniques a la ciutat. Al Nadal, els residus i les escombraries augmenten. Els àpats i els regals incrementen les deixalles i poden saturar els contenidors. Es recomana desprendre's dels residus progressivament. Els arbres de Nadal es poden deixar al costat de la matèria orgànica. Poques èpoques tenen el nivell de consum que es registra durant les festes de Nadal, Any Nou i Reis, i això té una repercussió directa en la quantitat de residus que es produeix en aquesta època. Per això és habitual aquests dies la imatge dels contenidors plens i és especialment important tenir cura d'on es llença cada cosa per poder fer una bona gestió i recuperació dels materials que són reciclables, així com del rebuig. L'Ajuntament recomana treure els residus progressivament i no fer-ho de cop, per no saturar les zones de recollida, sobretot paper i cartró, el plàstic dels embalatges i els vidres. L'any passat, la recollida diària es va incrementar a Terrassa en un 13,5% per aquestes dates. Els serveis municipals s'han incrementat per reforçar la recollida dels residus, tant en l'activitat comercial com en les zones de contenidors. Un dels serveis especials que s'ha posat en marxa aquest mateix dilluns és la recollida dels arbres de Nadal que no es volen guardar o que no han sobreviscut a les altes temperatures de les llars. En aquest cas, es poden desar al costat dels contenidors de matèria orgànica o bé portar-los a les deixalleries municipals. D'altra banda, es recorda que en la mida del possible el que és millor és produir el mínim de residus. Per aquest motiu, i tenint en compte la campanya de rebaixes que acaba de començar, es recomana tenir en compte els embalatges i, en el cas de la compra d'aliments, l'ús de bosses reutilitzables i envasos retornables.
Analitzem ara el primer dia de rebaixes a Terrassa. Després d'un matí tranquil, les vendes s'han animat a la tarda. Molta gent s'ha apropat a les botigues després de la feina. Els terrassencs han esperat a la tarda del primer dia de rebaixes per omplir les botigues i els carrers del centre a la recerca de la millor oferta. Si bé el matí ha estat més tranquil, la majoria de ciutadans han escollit visitar els comerços després de sortir de la feina. Una animació que no només s'ha notat amb els carrers i botigues plenes, sinó també en les vendes. De moment, la roba i el calçat són els productes més buscats. Ha anat molt bé el dia, ha hagut venta tot el matí, després al migdia s'ha parat una mica i després un altre cop per la tarda s'ha tornat a animar, fins ara que en principi s'està venent bastant. Ha sigut un dia que si hagués caigut un cap de setmana suposo que ha sigut més bé, es nota més l'afluència de públic, però bueno, no obstant, el dematí s'ha bastant fluixet, però ens ha salvat suposo que els nens no començaven fins demà al col·le, i llavors els pares s'han animat una miqueta més a la tarda, han sortit a passejar i bueno, públic es veu, la veritat. Esperava una miqueta menys d'afluència, però bueno, la veritat és que sembla que la tarda se salva una miqueta al dia. Els comerciants afronten unes rebaixes marcades per la recessió econòmica que fa que les despeses familiars es tinguin molt més en compte. Alguns han encetat aquestes rebaixes amb promocions que ja venen d'abans de Nadal, uns descomptes que s'adaptaran segons com evolucionin les vendes d'aquests dies. Bueno, més o menys la mateixa tònica que altres anys, però sí que la veritat que, per exemple, en segons quines marques, doncs sí que s'ha fet a lo millor una mica més de descomptes que no s'havien fet en altres temporades. I això té bona resposta? Sí, molt bona resposta. Sí, sí. Més atraeix més al client, lògicament. La gent pues, s'està de moltes coses, la veritat. Va buscant més aviat el que necessita. Abans eren més capritxos, ara la gent va més a el que necessita, la veritat. Però bueno, mira, dintre de les expectatives, pues, suposo que tothom està una mica igual. En molts productes hi ha descomptes d'entre el 40, el 50 i fins al 70% del seu preu inicial. La Federació d'Usuaris calcula que cada ciutadà es gastarà una mitjana de 80 euros, un 11% menys que en les rebaixes de l'any passat. Avui se celebra el ple municipal a l'Ajuntament de Sabadell, una sessió que es preveu agitada. I és que l'oposició ha anunciat que presentarà una moció conjunta per reprovar l'alcalde, Manel Bustos. Una iniciativa impulsada per Convergència i Unió, el Partit Popular, Iniciativa per Catalunya Verds i l'Entesa per Sabadell. Una condemna que també s'adreça a l'alcalde accidental, Juan Carlos Sánchez, i als tres regidors imputats en el cas Mercuri. A tots els demana que presentin la dimissió. El text conjunt ha estat aprovat pels 14 regidors de l'oposició. El document denuncia l'incompliment per part del govern municipal de l'acord del ple del mes de desembre, un acord que instava l'alcalde a destituir temporalment els càrrecs imputats en la trama. A més, li retreuen una falta de consideració pel consistori i una lamentable actuació. A Terrassa, tots els infants han pogut gaudir d'una nit màgica, en part gràcies a la feina de la Creu Roja. Un any més, l'entitat ha treballat perquè tots els nens de la ciutat tinguin el seu regal de Reis. Creu Roja ha tancat amb èxit la campanya de recollida de joguines per Reis. En total, 3.464 joguines noves han pogut ser distribuïdes entre 662 famílies. Això suposa que 1.342 infants de la ciutat, concretament 726 nenes i 675 nens, han pogut gaudir de la nit màgica de Reis, gràcies a la solidaritat i la col·laboració ciutadana. Respecte a l'any passat, representa un augment del 4,4% en el nombre d'infants atesos i un total de 40 famílies més. Es confirma la tendència a l'alça que Creu Roja va percebre a partir del 2008. Cal tenir en compte, a més, que la campanya d'enguany ha estat la que ha hagut d'atendre un major nombre d'infants des que es va fer per primer cop, l'any 1978. També ha estat la que més joguines ha recollit. Des de Creu Roja agraeixen la solidaritat ciutadana i la col·laboració de més de 40 voluntaris. La campanya de Creu Roja es va tancar amb una nit de Reis solidària a l'Òpera Garden. S'hi van recaptar 2.850 euros, que es destinaran als projectes que l'entitat segueix desenvolupant durant tot l'any per millorar la qualitat de vida d'infants en situació de pobresa i exclusió social.
Leo Messi va ser ahir el focus d'atenció en portant-se la seva quarta pilota d'or consecutiva en una gala en la que Xavi Hernández també va ser protagonista. El terrassenc ha tornat a ser escollit en l'11 ideal que designa la FIFA, un equip titular format per 5 jugadors del Barça, 5 del Madrid i el davanter de l'Atlético de Madrid, Falcao. Xavi ha estat elegit com un dels 3 millors migcampistes del món, acompanyat pel seu company d'equip Andrés Iniesta i el madridista Xavi Alonso. Una designació que no li ve de nou a Xavi Hernández, que ha format part de l'equip de l'any de la FIFA els darrers 5 anys. Marxem ara fins al club de futbol Mauri Nagara i és que els seus vestidors i instal·lacions presenten esquerdes de fins a 3 centímetres provocades per unes filtracions d'aigües subterrànies. Per motius de seguretat, de moment s'han tancat alguns vestidors. Unes filtracions d'aigües subterrànies haurien estat la causa del moviment de terres que en els últims dies han provocat esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en part de les instal·lacions del club de futbol Mauri Nagara. Tècnics municipals d'urbanisme han inspeccionat els efectes que ha provocat el descens del terreny, fet que posaria en perill la integritat dels usuaris de les instal·lacions esportives situades a la Ronda de Ponent. Inicialment s'ha decidit tancar 2 dels 6 vestidors a l'espera de disposar de l'informe tècnic. Aquest és un camp que està construït una part, la part que dona a la riera, doncs està construït sobre una antiga riera i evidentment això són materials que es van omplir en el seu moment i evidentment a vegades per raó de pluges, per raó de moviments es produeixen aquestes coses. Nosaltres el que hem fet és prendre mesures de seguretat, la primera cosa, i evidentment en el moment que tinguem l'informe tècnic definitiu que s'està elaborant, prendran les mesures adients. Els 260 jugadors que té el club de futbol Mauri Nagara podran seguir utilitzant les instal·lacions. Després d'una setmana sense poder entrenar com a mesura cautelar, els jugadors han pogut reprendre l'activitat aquest dilluns, això sí, amb algunes variacions. El entrenamiento de los niños ha quedado afectado, lo único que no necesitaremos es el tema de instalación. Le hemos dicho a los padres que, bueno, que vengan cambiados y cuando acaben, pues, bueno, que se duchen en casa. Y el tema de la competición, pues seguramente haremos lo mismo, pero ellos nos han asegurado o nos han dicho que antes del fin de semana este problema estaría resuelto para que no se tuviera que ir la gente a duchar-se a casa, sino que lo haríamos en el propio campo. Els vestidors afectats per la caiguda del terreny feia 20 anys que estaven construïts i fins ara no s'havia produït cap incidència semblant. En les últimes hores, diversos operaris han apuntalat el sostre de les dependències afectades. Parlem ara d'atletisme perquè l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa continua escalfant motors per a la cursa del 27 de gener. Aquest divendres el Centre Cultural acollirà la projecció d'un documental sobre la situació dels nens atletes a Etiòpia. A més, el nombre d'inscrits continua creixent i podria arribar als 4.000. A poc més de 2 setmanes perquè es doni el tret de sortida de la 14a Mitja Marató de Terrassa, ja hi ha 2.012 persones inscrites per la cursa gran i la Santi Centelles de 5 quilòmetres, un 10% més que l'any passat per les mateixes dates. Això fa pensar a l'organització que se superarà els 3.600 corredors de la passada edició i arriba als 4.000. Ja han confirmat la seva participació alguns dels millors corredors de l'atletisme nacional, com Nacho Cáceres, guanyador el 2011, integrant de l'equip espanyol de marató en els darrers Jocs Olímpics, el salmantí Rafa Iglesias, excampió d'Espanya de marató, els catalans Roger Roca i Just Associats i el vencedor l'any passat, el marroquí Samir Ait Bouchamane. No es descarta, però, que es tanquin acords amb atletes africans, que donaria major competitivitat a la cursa. No hi seran Javier Castillejo, que correrà aquí cada setmana al Campionat de Catalunya de Cross, José Carlos Hernández ni l'egarenc Jaume Leiva, que una setmana després participarà en la mitja de Granollers. Mentre la relació d'inscrits va a bon ritme, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa organitza aquest divendres a la tarda un acte social de primer nivell. El Centre Cultural serà l'escenari de la projecció del documental Town of Runners, que parla sobre la realitat d'un poble d'Etiòpia, fàbrica d'atletes de primer nivell, on l'única possibilitat que tenen els nens de viure i créixer és a través de l'atletisme.
es vendran DVDs d'aquest documental, la recaptació dels quals aniran destinats a l'Associació de Famílies de Nens d'Etiòpia. Aquest acte, promocionat per Xavi Hernández, està apadrinat per Emili Ricard, fisioterapeuta del Futbol Club Barcelona, que serà un dels ponents de la taula rodona sobre l'atletisme de fons que es farà després del passi del documental. I acabem amb un apunt d'hoquei herba. Sergi Enrique no jugarà finalment la Lliga Professional de la Índia, que comença el proper dilluns. El defensa de l'Atlètic havia estat escollit en el draft pels Mumbai Magicians, però el terrassenc no tenia les garanties necessàries per incorporar-se en aquest projecte. Així doncs, Enrique no ha viatjat a terres asiàtiques, però sí els altres dos agarens escollits en el draft, el porter Kiko Cortés, el migcampista del Polo, David Alegre. Els dos terrassens tindran com a companys d'aquesta aventura, que durarà un mes, dos jugadors més de la Lliga Espanyola, el català del Polo, Roger Pedrós, i el jugador del Club de Campo, Andrés Mir. El Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Terrassa acull aquests dies una exposició que mostra l'abandonament de cases i vapors de la ciutat de Sabadell. Fotografies que conviden al debat i la reflexió sobre el model urbà. Urbanoprosi és el títol d'una exposició al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Terrassa que denuncia l'abandonament urbà, qüestiona l'estat actual de la ciutat i facilita un debat obert a la societat. Per això l'exposició s'acompanya de dues xerrades, l'una sobre la societat i l'economia, amb el sociòleg Salvador Cardús i l'arquitecte Manel Larrosa, que es farà aquest dijous a partir de les 7 de la tarda a la delegació d'arquitectes. I l'altre debat es farà dimarts, dia 15, a càrrec de l'arquitecte municipal Pere Muntanya i Ferran Pont sobre el planejament i l'arquitectura urbana. La mostra és un projecte d'art geogràfic del col·lectiu Sabadell que busca generar preguntes sobre l'estat actual de la ciutat, explorar les dimensions del fenomen d'abandonament de finques i solars i generar noves propostes. Urbanoporosi documenta l'actual estat d'abandonament de la ciutat a través de fotografies que evidencien un fenomen que pot passar desapercebut. La cinquantena d'instantànies de la mostra de Berta Tiana documenten el fenomen, ressalten la decadència, però al mateix temps busquen una certa estètica de l'abandonament. Doncs amb aquesta notícia posem el punt i final. Tindran més informació a la ràdio municipal de Terrassa, a Canal Terrassa Vallès, aquest vespre, i també al portal d'internet terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una bona tarda.